I en este punt de l'informatiu reprenem el pols de l'actualitat fallera. Estem en els dies grans de la festa. Avui, primer dia d'ofrena. De fet, fa uns moments, ja ho han vist, s'ha disparat la mascleta de Vulcano, que mai deixa indiferent. I tot i la pluja, la ciutat, les falleres i fallers, els visitants, tots volcats amb la festa. Montse Català, balcó de l'Ajuntament. Sí, Rosa, la pólvora ha il·luminat este dia 17 de març. Vulcano ha disparat una mascleta totalment digital amb 208 quilos de massa reglamentada, tot en 420 segons, 7 minuts molt intensos de vertigen amb xocs contínuament de 360 graus. I també han il·luminat la plaça els milers de fallers que han anat desfilant per ací per a replegar els seus premis. El cel els ha donat una treva, han pogut lluir la indumentària valenciana, les bandes de música acompanyaven les comissions i l'última en fer-ho, a les 12:30 aproximadament, ha sigut la falla guanyadora d'enguany, Convent de Jerusalem, que venia pel seu palet, el palet més anhelat, el de millor falla del 2025. I venien acompanyats amb el seu artista faller, David Sánchez Llongo, tots, com poden comprovar, amb cares de gran felicitat després vegen d'una nit històrica. Alegria a la Comissió Convent de Jerusalem Matemàtic Marsal en saber-se guanyadora del primer premi d'especial. Al carrer s'obri el corredor dels triomfadors. El lema del monument de Sánchez Llongo, or, ha servit de premonició. La verdad es que llevo todo el año con la broma y ahora ya es una realidad. Planta muy complicada, con aire, con agua, con de todo. Una comissió de trajectòria exitosa que enguany amb 4 premis se supera. Estamos muy ilusionados, la verdad. El casal de l'Antiga, la resignació per ocupar el segon premi dona pas a la satisfacció. Al peu del monument Pangea de José Beitia immortalitzen el moment. Així celebren a Jordana un tercer lloc que sap a primer. Sapa Glòria, la veritat que estem molt contents de per fi tornar a tocar un poquet el pòdium. La Fallera Major de València tanca una nit que escriu una pàgina més en la història de la festa. Darle enhorabuena a todas las comisiones, pero sobre todo esta noche al Convento de Jerusalén y que disfruten de esta noche que se lo merecen. I a nit, per primera volta, vam veure esta imatge, el castell de focs artificials sobre gòndoles, és a dir, sobre 5 camions al pont de Montolivet. La pirotècnia Vulcano proposa esta solució per a reduir al màxim l'impacte del muntatge sobre el trànsit de la ciutat. Esta nit es tornarà a repetir este innovador sistema de focs artificials mòbils. Dispararà pirotècnia Tamarit. I avui Convent de Jerusalem és epicentre de la festa, també l'Antiga de Campanar segon premi i na Jordana que completa ese pòdium, però és cert que enguany Convent de Jerusalem és una falla multipremiada. Fallers i visitants volen veure en directe quina és la millor falla d'enguany, que també té el ninot indultat, que també té el primer premi d'Engeny i Gràcia i a més té la millor falleta infantil d'estes falles. És un doblet gràcies a Llongo i Tortajada. És un any redó per a esta comissió on es respira l'or i és el lema premonitori de la falla gran. Allí precisament anem en directe amb el nostre company Paco Morrió per veure com ha sigut esta ressaca tan dolça. Conta'ns. Salutacions. Avui és un d'aixòs dies que fa humitat, fa fred,
cau alguna pluja. Avui apeteix quedar-se sobretot entre reixes dins de casa calentet, però no pensen el mateix milers i milers de visitants que venen a recórrer, a rodar, podem dir, totes les falles de València, en concret esta que comentaves, la de Convent Jerusalem Catedràtic Marsal. El fet de que estiga tan a prop de la plaça de l'Ajuntament fa que una vegada acabe la mascleta siga una llau de persones, un riu de gent, els que venen ràpidament a veure esta de nou. Ha sigut ara en estos moments, però podem dir-los que hem estat també en la que ha quedat en segon i tercer premi i durant tot el dia no para de rebre gent. Primera jornada de ruta fallera per visitar monuments. Els més sol·licitats, és clar, els premis de categoria especial. Les més boniques, les que han guanyat el premi. Que ens han dit que és el primer premi, si podem anar a veure l'Ajuntament. Alguns armats de paciència, d'altres a lloms de la bici. I ja es deporten. La pluja no és el millor aliat per estos dies. I que no ploga, per favor, que aquestes falles deixen molt si plou. Però al mal temps, bons remeis, xubasqueros, gorros improvisats, inclús guants i bufandes. Alguns han matinat de deberes. Mos hem alçat a les 5:30 del matí. Des de les 8. A les 6:30 per començar a les 8. I disposats a complir amb totes les tradicions. A menjar xocolata, xurros, a dinar, a passar el dia. Les falles són un atractiu per a tots. Els de prop... Pues venim de Villarreal. També som de Borriana, Venim de la Ribera. Els de més lluny... De Alicante. I els de molt, molt més lluny. Hong Kong. Gente de todo el mundo, vienen de diferentes países, vienen de diferentes continentes. Tots intenten entendre millor la cultura valenciana. Esa es la pregunta de top, porque los queman. I els més agosarats ho intenten també amb la llengua. Me cula la espalla. Volen immortalitzar el moment, càmera en mà, fent torns per agafar la millor estampa, per davant, per darrere, amb selfies. La ruta fallera pels principals monuments és quasi una obligació en dies com avui. I no hi ha pluja ni mal oratge que ens pare. I ja quan arriba el 17 de març, l'agenda fallera és vertiginosa. Ja ho han vist avui. Entrega de premis primer, després mascletà i avui primer dia d'ofrena. En poc més d'una hora comença aquest primer dia. Les comissions començaran a desfilar per aquestes dos branques que acaben en la plaça de la Mare de Déu, per Sant Vicent i pel carrer La Pau. Seran enguany aproximadament uns 120.000 fallers els que faran esta ofrena. A més, han convidats especials, ja ho saben, els representants de les falles afectades per la Dana, que també participaran entre els dos dies. Anem en directe a la plaça de la Mare de Déu per conèixer quines són aquestes novetats amb Victòria Masso. Endavant. Montse, primer de tot, esta plaça ja està buida de gent, ja està totalment preparada per a començar a rebre fallers i falleres de l'ofrena. Com veieu, està el cadafal de la Mare de Déu, també estan les tanques, les diferents entrades, han provat l'equip de so i, com diem, ja està buida de gent per a començar a rebre les diferents comissions. Com tu has dit, Montse, poden batre rècords de participació en esta ofrena, més de 120.000 participants en 2 dies. Les novetats són 2. I se xip que cada comissió du instal·lat en el seu estàndard per a saber en cada moment en temps real en quina posició està de l'ofrena i sobretot per a preveure a quina hora realment van arribar així a la plaça de la Mare de Déu. L'objectiu és millorar l'organització i, en segon lloc, també com apuntava la nostra companya Montse, que l'Ajuntament de València ha convidat a participar en l'ofrena a més de 300 comissions dels diferents pobles afectats per la Dana i més de 100 membres de les juntes locals fallers. L'oratge per ara respecta, s'esperen pluges dèbils. Demà el pitjor, podríem dir, però la Junta Central Fallera ja ens ha dit que no pensa suspendre l'ofrena. De fet, seria la primera vegada en la història que això passaria. I per últim, recorden que aquesta ofrena, que comença d'ací a no res, podrà seguir-la en directe per a Punt. Anar i vindre de falleres i rams a primera hora del matí a Castellar, als pobles del sud. Contents i en alegria per allà. En cal que ploga, allí estem nosaltres a la Mare de Déu a donar-li gràcies. Dels vora 8.000 habitants d'esta pedania, més de 1.000 pertanyen a la falla L'Oliveral, la comissió més nombrosa de València. Acudir a l'ofrena requereix un operatiu especial. 33
3 creo que van este año de autobuses. El costum d'esta comissió és anar a replegar el ram a la floristeria, en este cas floristeria a la Pont, tota una institució. Fa més de 40 anys que abastixen de flor els pobles del sud. A veure, ahir acabarem a la 1, s'ha alçat a les 5 i portem ja més d'una setmana fent rams, perquè nosaltres fem els rams, que n'hi ha moltes floristeries que demanen els rams i fets. Enguany es toca clavel blanc. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i una porra. Això per aquí? Per la meva filla, per la moneta i per les meus nebodes. Activitat frenètica també a la perruqueria de Mari Carmen. Enguany, pentina 145 falleres. I estem des del dissabte a les 8 del matí, de nit i de dia, fins ara, sense parar. Les que venen en el topo postís ho duen elles i va tot, això, en el temps intentem que siga exacte. Toca també passar per maquillatge. Rita es prepara enguany amb una emoció especial, del record de la dona molt present. Sols demano a la Mare de Déu que ajude a tot el món que ha passat a l'Anna. Els pobles del sud encapçalen enguany l'entrada a la plaça de la Mare de Déu des del carrer de la Pau. La protagonista indiscutible de l'ofrena és la indumentària i per a lluir-la com toca també arriba la gran pregunta. La resposta complicada. Com anem fent tot a poquet, no ho sé. És el que te vulguis gastar. Podemos ir desde algo medio a lo que queramos. Preparen calculadora. El pes del nostre pressupost... Depende del tejido siempre que elijamos. I de preus és que n'hi ha moltíssima variabilitat. Podem anar d'un preu mínim... Pues sí, por 200, un damasco. A un preu mitjà que balla entre els 1.000 i els 1.500 euros per la tela, fins a arribar a la joia de la corona. Ja si te vas als espolins ja te pots gastar lo que... El conjunt va de cap. La mantilla no se puede olvidar de los 200 euros, 180, a una mantilla de una fallera mayor que nos podemos ir a unos 2.000. Sense oblidar els complements. Zapatos, cancán, aderezo. La enagua, todo es mucho dinero. Sobre, 1.500, 2.000 euros más o menos. Per a mostrar un botó o millor este vestit, uns 2.500 euros de mitjana per davall d'este pressupost, poca cosa. Molt bones promocions tens que trobar perquè entre teles, avios i composició te puga costar menys diners. I sense oblidar la confecció. Pues también desde los 800 a los 1.000 euros. Una mostra de la passió per la festa on cal preparar la butxaca o esperar este dijous dia 20, que arriben les rebaixes. I bé, en aquest punt de l'informatiu volem tornar a l'actualitat fallera perquè no només València està en falles, de nord a sud moltes localitats celebren també les festes, això sí, paraigua en mà. Montse Català, tornem amb tu per a rematar aquesta actualitat fallera des del balcó de l'Ajuntament de València. Sí, Rosa, eixim d'esta València plujosa cap a altra capital ben fallera, Alzira, que sabrà avui mateix quina és la falla guanyadora del municipi. Allí també han hagut d'obrir els paraigües avui i fins i tot han cancel·lat alguns actes. La nostra companya Sílvia Saez ha estat en la vigent guanyadora, la falla Plaça del Mercat, que vol, aspira a revalidar el títol esta vesprada. Endavant, Sílvia. El paraigües s'ha convertit en l'element imprescindible per a visitar les falles d'Alzira. La pluja ha obligat a suspendre els actes d'este matí i les comissions esperen que esta vesprada es doni una tregua per poder anar a l'Ajuntament a l'entrega de premis. Perquè esta vesprada coneixerem quina és la millor falla d'Alzira. Precisament nosaltres estem en la falla del Mercat, la gran triomfadora de l'any passat, que enguany pretén revalidar el títol, amb la falla cromàtica, l'origen dels colors de David Sánchez Jongo. Encara que la falla Camí Nou i Plaça Major no els ho van a posar gens fàcil. A Alzira, les 34 comissions falleres esperen avui la visita del jurat. Nervis especialment en les 3 comissions que competeixen en categoria especial. El vudú és el protagonista de la falla Plaça Major, obra de l'artista Toni Pérez Mena. La falla Camí Nou intentarà també aconseguir aquest primer premi amb un monument que porta per lema d'Alzira a Pequín amb palanquí i és obra de Josué Beitia. Un dels tallers que més afectava va estar per la barrancada i fent un treball espectacular de resiliència i de tornar-se a inventar. En 4 mesos ha fet la feina de tot un any. Però el jurat no ho tindrà fàcil i la pluja tampoc ajuda. Molt difícil de valorar perquè tens la pluja, la pintura,
I més al sud, a Dénia, també és dia de visita del jurat a les 11 comissions que planten a la capital de la Marina Alta. 4 són les que competeixen en especial. La Falla Centre, obra també de Josué Beitia, espera revalidar el primer premi que ha aconseguit l'any passat. Però no ho tindrà fàcil. Després del primer premi aconseguit a València, David Sánchez Llongo espera guanyar-lo també a Dénia amb la Falla Baix la Mar. No sabíamos que iba a hacer mal tiempo, pero es igual, y hubiéramos venido igualmente. Una mica de turisme i de pas a veure les falles, no les havíem vist mai. La pluja ha obligat a canviar agendes, però les falleres i fallers es resisteixen a quedar-se sense festa i si no pot ser fora, doncs toquen dins. Les disfrutarem però d'una altra manera, diferent. Nosaltres som fallers i anem a viure-les. Això sí, tots pendents del cel, esperant que doni una treva per poder anar esta vesprada a recollir els premis. I si ahir els parlàvem de les falles accessibles, avui els parlem de les falles que són sensibles a la diversitat. Molt proper d'ací, de la plaça de l'Ajuntament, a les portes de l'Estació del Nord està la falla ferroviària, que enguany té com a protagonistes al Titi i a Rosita Mores. Avui la Conselleria d'Igualtat s'ha acostat a visitar-los i els ha fet entrega d'un reconeixement. Allí està la nostra companya Txelo Jimeno. L'Armari de la Memòria, un servei de la Conselleria d'Igualtat, ha volgut posar en valor el missatge d'esta falla, la falla ferroviària Bailén-Xàtiva, que és el missatge de la diversitat representat per dos artistes valencians tan coneguts com el Titi i Rosita Mores. Un reconeixement a esta comissió que aprofita el pas de milers de persones per davant de la seva ubicació privilegiada a les portes de l'Estació del Nord. El que estem buscant és donar visibilitat a l'acceptació i a la diversitat de totes les persones. És l'homenatge també al Titi, que va ser un folclòric, no València, però sí apadrinat en València. Perquè les falles són una finestra al món per a mostrar la comunitat valenciana. Traslladar a través de les falles i sobretot posar en valor una terra oberta, plural, dinàmica i sobretot molt diversa. I també per a donar a conèixer un servei que preserva la memòria del col·lectiu LGTBI. Estem construint un arxiu que té fanzines i fulles de col·lectius, però també cartells de locals d'ambient, té fotografies i vídeos del transformisme, vestuari d'artistes transformistes. Una mostra amb un funt d'activitats que es pot consultar al web larmarigba.es. Imatges en directe del lloc que des d'avui esdevé el cor de la Festa de les Falles, el lloc de pelegrinatge del món faller en el primer dia de l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Pren forma i color aquest mantell de desitjos i agraïments dels valencians i valencianes que desfilen davant la patrona. I allí està Amparo Fernández, seguint des d'un lloc privilegiat un dels actes més emotius de les Falles, aquesta devoció que els valencians i valencianes i també els pobles afectats per la dana volen retre a la seva patrona. Sí, ja normalment ja sabeu que és l'acte més emotiu del calendari faller, enguany encara ho ha sigut un mes, tots tenim en la memòria el que va passar aquest 29 d'octubre i s'esperava, podríem dir, quasi amb candeletes este acte de l'ofrena a la Geperudeta, especialment per a aquelles persones que han patit més de prop els efectes d'aquesta catàstrofe. Parlem, per exemple, dels poblats del sud que han sigut els primers a encetar la jornada d'este primer dia d'ofrena, pobles com, per exemple, Castellar, l'Oliveral, que es varen veure afectats i que avui han emprès, han encetat este primer dia d'ofrena. També molts altres pobles que acudiran com a convidats a xicotetes representacions de diferents comissions. Parlem de pobles de l'Horta Sud, com Catarroja, com Albal, com Sedaví, o també de la Ribera, com Algemesí. Seran aquestes xicotetes representacions que vindran fins a este cor de la ciutat de València, que enguany, si cap, batega amb més força, arreplegant totes aquestes històries d'aquestes persones que en molts casos ho han perdut tot, lleva de l'esperança de poder desfilar a peus de la Geperudeta. Parlem de molts ramells, de milers de flors, de milers de pètals i darrere de cadascun d'ells hi ha una xicoteta gran història. Maje Jorge i Robert Ortín han arreplegat algunes d'elles. L'ofrena 2023
2025 promet ser una ofrena de rècord. Si l'horatge ho permet, més de 120.000 fallers i falleres desfilaran davant la Geperudeta. 40 anys en València i 40 anys fallero. A mi em fa molta il·lusió, especialment, sí, de poder passar el meu home. Però darrere de cada flor, de cada somriure, de cada llàgrima, hi ha una història, com la de Yara. La seva família va patir la riuada a Calicant. Voy superando las cosas y sí, me emociona muchísimo pasar ahora mismo. O Concepció, que als 75 anys per primera vegada desfila davant la Mare de Déu per la millor de les raons. Que la meva filla no les posa recién catarroja i ja està. La història dels que comencen a caminar de la mà dels que més els estimen. Porque me hace mucha ilusión que pase por la Virgen. Nada, ya faltó 2 meses antes de que naciera. Entonces hoy vamos, ella le hacía mucha ilusión. Històries pintades amb els colors dels sentiments que Esther, esta madrileña, plasma en directe. Hice una ilustración sobre la Dana y se me ocurrió pintar un cuadro en directo para memorar este momento tan bonito que tenéis los valencianos. Una de les novetats d'enguany és este xip instal·lat en els estàndards que permetís conèixer en temps real la posició de cada comissió des de l'inici fins al final de l'ofrena. L'objectiu és millorar l'organització de l'ofrena que enguany a més incorpora els pobles afectats per la Dana. I entre totes les històries, clar, no pot faltar la nostra. Perquè a punt supereix tot. Visca la televisió pública valenciana. I què faríem de les falles i què faríem d'un acte com este de l'ofrena sense aquesta música que trobo que a casa podran vostès escoltar així a peus de la Geperudeta. Uns dies com avui, dies de falles, són, atenció, 9.000. Només a la ciutat de València els professionals de la música que es mobilitzen per ambientar tots els actes, als passacarrers, als casals i també, no cal dir-ho, en esta ofrena. És la manera que tenen aquests músics, també podríem dir, d'afinar aquestes emocions, d'afinar aquests sentiments. Avui, Cristian Hervàs i Joan Miquel Llopis els han acompanyat, ens ofereixen la nota musical d'este primer dia d'ofrena. 15.000 músics toquen en les falles de tota la comunitat valenciana. Només així a València en són 9.000. I avui, esta vesprada en l'ofrena, 4.500. Que sone la música! Si una charanga no ni en falles. A mí me se pone de entusiasmo que tengo. Poder tocar per a la Mare de Déu. Ara deixi un ratet, passe per ahí, me fica a plorar com una Madalena. Estem a punt d'entrar a la plaça de la Mare de Déu. És el moment més esperat de l'any per als fallers, les falleres i també per als músics. En una paraula, ¿qué son las bandas de música para una comisión de falla? Para mí es una parte muy importante. Alegría. L'ànima de la festa. Necesàries. Tienen que estar, son parte de la festa. Es molt difícil. Dan el sentido a todo lo que es la falla y nada más. I li havíem dit en una paraula. L'ànima és tot. S'ha acabat l'ofrena i s'ha acabat la formalitat. Ara el que toca és, a partir d'ara i fins al dia de 9, molta festa. Estem fent aquesta connexió en directe en aquest espai informatiu des d'un mirador privilegiat, si em permeten, esta vista que tenim així al costat, quasi podem tocar aquesta Mare de Déu, en este mirador renaixentista de la catedral, un mirador que es va construir històricament perquè des d'ací els canonges, per exemple, pogueren disfrutar de tots els espectacles que feien en esta plaça de la Mare de Déu, i avui és nosaltres qui els oferim esta imatge d'este espectacle tan emotiu com és l'ofrena de València. Però a banda d'este espectacle ja saben que durant tot el cap de setmana són molts els miradors als quals poden guaitar les persones que venen a visitar-nos i també els que som d'ací de la comunitat valenciana. Parlem de les falles, de tots els monuments, també parlem de les mascletades, no cal dir-ho, dels espectacles pirotècnics. Bé, la previsió parlava que no anava a ser tan positiva com realment ho ha sigut, perquè quasi en alguns punts han fregat i se ple en molts hotels i en molts establiments. Han millorat aquestes previsions, a pesar d'estar contínuament mirant l'oratge a veure què feia. Ara sí que comencen estos dies, ja saben que demà la previsió és de pluja, però siga com siga, l'ocupació a la ciutat de València ha fregat quasi el ple. Ho han comprovat Cristian Hervàs i Fran Martínez. Dia de pluja, inclús dia de paraigües, l'ofrena en altra part de la ciutat, i tot i això, carrers com este que porta a la plaça del Pilar continuen
plens de rius i rius de gent. Una previsió meteorològica i unes dates laborables en quasi tot Espanya que feien previndre una ocupació inferior al 75% el cap de setmana. Però valencians i visitants han tornat a sorprendre. Te chocas con la gente, la verdad. Dissabte i diumenge els hotels quasi han arribat al ple tècnic, un 80% d'ocupació. Staying at a hotel, but it was like really hard for me to find it because of the tourism. Va dir que està en un hotel i que li va ser molt difícil trobar-ho. Èxit d'ocupació que fa pujar les tarifes. Somos italianas, hemos ido a Valencia a Fallas y en casa de unos amigos, porque la verdad que el alojamiento, los hoteles, bastante caros. Els estrangers són el 60% dels allotjats als hotels. Y això que molts d'ells busquen alternatives. Estamos en un aparcamiento de autocaravana y es mucho más fácil para venir a Valencia así. Faça fred, ploga o caiguen en dimecres, les Falles continuen buscant el seu sostre. Continuen a aquestes hores, des de les 3:30 de la vesprada, passant a peus de la Geperudeta les comissions una a una, fins que siga ja molt tard quan entre i sa fallera major infantil. Però en el calendari festiu no s'acaben els actes i enguany n'hi ha un que també és de rècord, a més de l'assistència, ja saben, dels 120.000 fallers i falleres a esta ofrena. Ens n'anem en directe fins a Mislata, on esta nit, atenció, està previst que es dispare una macromascletà, és a dir, 500 quilos, una xifra rècord, el que mai s'ha sentit, podríem dir, en Falles, i volem comprovar com van aquests preparatius de la mà de Víctor Martínez i Víctor Vidal, que calculem que també estan, no cal dir-ho, pendents de l'oratge. Víctor. Sí, però de moment l'oratge sembla que no plourà. Sí, ja està quasi preparat. Els pirotècnics estan ultimant aquests últims retocs per a esta disparada de 501 quilos de pólvora concretament, superant els 330 quilos de pólvora que es van disparar a una mascletà a la plaça de l'Ajuntament l'any passat. Però, sens dubte, el plat fort de la mascletà nocturna seran el final aeri que té així desplegat la pirotècnia Nadal Martí de l'Olleria, amb aquestes 5.000 carcasses que il·luminaran el cel de Mislata. Seran aquests 5.000 trons que superen els 500 que de mitjana estan en les mascletades de la plaça de l'Ajuntament. Així que la xifra es multiplica per 10, per imaginar-se vostès la gran quantitat de pólvora i de trons que tenen així preparats. Hem de dir que esta pirotècnia, esta mascletà, està també organitzada amb la penya Espartans del Foc de Mislata, junt amb dues associacions dels Països Baixos que volen gaudir l'experiència pirotècnica al 100%. Així que ja saben, no es poden perdre esta espectacular i atronadora mascletà a la 1 de la matinada, sí, a la plaça Major de Mislata. Pues anem a disparar una mascletà que de pes NT 501 quilos, portem més de 5.000 canons de final i pues una barbaritat de mascletà, la veritat. Un bombardeo enorme, no sé si se n'ha fet alguno tan gran mai en València, perquè així s'ha fet coses molt grans i jo potser ja no me'n recordo, però dels més grans que s'han disparat mai. Set de març, primera jornada d'ofrena, fa fred hivern però fa calor faller, continuen vestint i se mantell de la Mare de Déu, ja comencem a endevinar com podria ser, domina i ser blanc i ser roig, com ja sabem vostès, però també hem de dir-los que n'hi ha alguns ramells que tenen estampats de colors que van vestint tot el mantell de la Geperudeta. Continuem així pendents de com acaba esta primera jornada, però de moment tornem la connexió amb el company Iñaki Espeso als estudis de Burjassot. Imponent, la mascletà que la pirotècnia Vulcano ha disparat avui a la plaça de l'Ajuntament i que ens donen el pas sonor per a reprendre el pols de l'actualitat fallera. Estem en els dies grans de la festa. Avui, primer dia d'ofrena marcada pel fred que no ha aconseguit congelar les emocions. José Luis Camps, Amparo Fernández, la pluja de moment està respectant este acte tan important per a tots nosaltres. Hem de dir
dir-vos quan són les 9 quasi i mitja de la nit que comença a ploure, no sé si podeu apreciar en imatges, comença a caure una fina pluja, de moment es pot suportar, però ja la cosa sembla que pot començar a agarrar-se aquesta pluja, aquesta temuda pluja que de moment, com digués Iñaki, ha respectat esta quasi primera jornada que ha passat moltes hores en què, a pesar del fred, han pogut passar els fallers i les falleres. Hem de dir en este punt de l'informatiu, quan estem a tall d'acomiadar, que ja n'hi ha comissions d'alguns pobles, per exemple, pobles de l'Horta Sud com Albal o Sedaví, que s'han reunit i han decidit traslladar l'ofrena que tenien prevista per al dia de demà davant d'aquesta molt mala previsió de pluja per al cap de setmana. Hi ha altres poblacions com Carlet, com Alzira, com Algemesilla, a la Ribera, que han decidit fer-la el dia de Sant Josep, quan ja sembla que passa aquesta mala previsió del oratge. Estarem molt pendents, estan molt pendents totes les persones que han de passar per esta ofrena, no cal dir-ho, especialment totes fallers i falleres que volen desfilar a peus de la Geperudeta. Siga com siga, hem de dir-los que les emocions, que el fervor, que els sentiments no caduquen, no es fan malbé, la Geperudeta tindrà les seues flors, siga el dia que siga, i estarem ben pendents contar-lo-seu en directe a través de les nostres càmeres. Este és el punt i final a este informatiu des d'este mirador renaixentista espectacular, privilegiat, així, a quasi tocant la Mare de Déu des de Desemparats. És la mascletà d'avui de la pirotècnia mediterrània. Tot i la pluja s'ha pogut disparar, però no com estava prevista. Les previsions pel que fa a la pluja s'estan complint i avui pendents del segon dia d'ofrena, de la nit del foc. Per tant, fem la primera parada a la plaça de l'Ajuntament, al balcó de l'Ajuntament. Montse Català, quina és l'última hora? Sí, Rosa, quin matí de muntatge més complicat per a pirotècnia del Mediterrani, però quina ovació més gran acaben de rebre fa només uns instants. No ha parat de ploure així en tot el matí. Des de primera hora, pirotècnia del Mediterrani ha tingut muntat un envelat dins de la gàbia per poder treballar en sec amb eixa pólvora i que ha desmuntat minuts abans de la mascletà, però no han disparat ni de lluny tot el que volien, sinó tot el que han pogut muntar amb l'oratge que han tingut des de primera hora. El públic, això sí, ha sigut fidel. A les 11 del matí ja n'hi havia 6 seguidors de les mascletades amb paraigües darrere de la tanca esperant novetats i esperant veure aquesta mascletà que per fi s'ha disparat. Una situació semblant que s'ha viscut també a les comissions. Avui totes pendent del cel i pendents de les notificacions del mòbil. Es desfulla la Margarida. Lo que es la mascletà y lo que va a ser la nit del foc sí que se van a disparar. El primer duel, falles, pluja, se l'emporta a la festa. No m'impedeix disfrutar la festa perquè hem vengut per això, plogui o no plogui. A pesar que la intensitat de la pluja al llarg del matí no ha impedit el muntatge, sí que la dificultat i condicionat. Y a ver, haciendo lo que se puede. Más peligroso el viento que el agua. Si montas y tapas, el agua no tiene peligro. El veredicte de la pirotècnia és clar. Davant la pluja perilla l'espectacle, no els espectadors, però l'oratge no s'ha pronunciat, tot i que sí els nostres meteoròlegs. Avui podria ser el dia de falles amb més pluja a la ciutat de València des que hi ha registres. I és que l'avís groc d'AEMET ens indica que poden caure fins a 20 litres metre quadrat en només una hora, i l'ofrena a la Mare de Déu pot convertir-se en una súplica. El sector del Carme a les 6 de la vesprada i, segons les previsions, de 6 a 8 va caure bé. Sí, no pasa nada porque somos franceses para venir a la feria de fallas. Si plou, no, ens quedarem en la carpa. Esta tarde la ofrenda habrá que verla y habrá que disfrutarla. La nit del foc també prepara l'artilleria per a disparar a la pluja que durant tot el matí presenta batalla. El equipo está un poquito nervioso, pero la ilusión siempre está. Estamos montando y tapando todo lo que se puede, así que yo creo que va a salir todo perfecto.
Però jo li demanaria al dimoni que el tinc ja ganes de cremar, a veure si no me'l fot més. Les falles sempre superen reptes i enguany, amb el fred i la pluja, s'anoten un mes. Més enllà del cap i casal, la previsió meteorològica ha provocat una cascada de cancel·lacions dels actes fallers. A Alzira, a la Ribera Alta, avui no han tingut mascletà. L'ofrena s'ajorna demà i tampoc gaudiran del castell d'esta nit. Mateixa situació a Carlet i Algemesí, on queden ajornats tots els actes fallers previs per avui. Cullera, a la Ribera Baixa, ha decidit traslladar l'ofrena a demà de matí, dia de Sant Josep. També s'ha suspès la mascletà i el ball previst als jardins del mercat. I tots els actes, quasi tots, suspesos. Demà tenim l'ofrena, que s'ha canviat de dia, però ja no és igual. Una pluja que no cessa i fa patir ara pels monuments. Tota la pluja sí que estan tratades, però no pa tant. A Sagunt, al Camp de Morvedre, ja treballen en una alternativa. Ofrena n'hi haurà. Avui, que tenim la primera part de l'ofrena, anem a treballar-ho, ja hem treballat, ja està dissenyat el plan B, se farà dins de l'església. A Llombai i Benimodo s'ajorna l'ofrena. Benaguasil i la Pobla de Vallbona la traslladen demà de matí. A la Safor, Oliva ha suspès la mascleta d'avui. En l'aire, la mascleta nocturna. La pluja també ha alterat el programa faller a moltes localitats de l'Horta Sud. Torrent ha suspès la mascleta. Massanassa i Catarroja desplacen l'ofrena demà, mentre que Paiporta trasllada l'ofrena al dissabte 22, coincidint amb la crema de la falla solidària SOM i ha plantat Convent de Jerusalem Matemàtic Marsal. I aquestes que veuen són imatges de la falla del Raval de Catarroja. Són les primeres conseqüències de la pluja. Ha caigut la figura central d'esta comissió este matí, una falla de 600 fallers, una falla que també va estar afectada per la Dana, que va inaugurar el nou casal al mes de febrer, i avui, amb aquestes condicions meteorològiques, han patit el primer esglai, que és que la seva figura central de la falla ha caigut per la pluja. I el vostre oferiment floral, amunt els cors, amunt de l'ànima i amunt València. Xavar, literat a Feliu, Merla, Rosario i Loi. Abans de demanar el testimoni de tots, amor i devoció, i demanar plaça de Corts Valencianes, Colònia, Santa Rita. Ja ho han vist, primer dia d'ofrena superat amb nota. Cap presència de pluja, això sí, temperatures molt fredes. Ens hem estrenat amb aquests xips, ha sigut una ofrena molt àgil per a totes les comissions. Aquests xips controlaven la presència de les comissions al llarg de la desfilada i també convidats especials en este primer dia d'ofrena, representants de les falles afectades per la Dana. Tot i això, la fallera major infantil, amb aquests convidats extra, va entrar a la plaça de la Mare de Déu a la 1:30 de la matinada. Anem en directe a la plaça de la Mare de Déu, on està a punt que comença aquesta segona jornada d'ofrena, que confirmem si se celebrarà. Victòria Masso, en directe, plaça de la Mare de Déu. Sí, Montse, la bona notícia és que efectivament València tindrà aquest segon dia d'ofrena. La Junta Central Fallera. El que sí que ha demanat, per favor, a les comissions és que siguin puntuals, sobretot per a tindre agilitat una volta més, un segon dia, en aquesta desfilada. Una desfilada que comença a les 3:30 i esta plaça està ja totalment preparada per a començar a rebre milers de fallers i de falleres que una vegada més, i ho comentàvem en els titulars d'aquest informatiu, una vegada més tornarem a veure entrar per a retre homenatge a la patrona paraigua en mà. Seran 50.000 els fallers i falleres que retran homenatge, com diguem, a la Xeperudeta en el dia d'avui. La previsió diu que la pluja podria allargar-se fins a la nit, així que podria ser
que la fallera major de València, Berta Peiró, entrara a la plaça de la Mare de Déu sense aigua. Una pluja que ahir va respectar el dia i el primer dia d'ofrena va permetre que el mantell que acabem de veure de la Mare de Déu en blanc i roig començara a dibuixar-se. Moltes persones este matí, encara sí ho veuen, estan admirant i se dibuix, com dic, en blanc i roig, amb impermeable, paraigua en mà. Moltes han destacat que és una llàstima este oratge que desluís la festa. Altres, per contra, han destacat que el fet de que n'hi hagi menys jet els permet visitar la ciutat d'una manera més còmoda. Soy francesa, pero bueno, para mí es ya Valencia, no sé, me emociona mucho, incluso con la lluvia. Me gusta mucho, como hace años que no venía, el que esté todo tan unificado, todo así en blanco. La lástima és el dia. Positiva perquè hi ha poca gent, es pot veure molt bé les falles. No m'impedeix disfrutar de la festa perquè hem vingut per això, plogui o no plogui, però també és una pena. L'excepcionalitat de l'edició número 80 de l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats no ha estat marcada exclusivament per la pluja o per ser l'aniversari de l'acte faller. Des de les 3:30 de la vesprada, les comissions de la ciutat de València acostaven els rams als vestidors, en una primera jornada on l'habitual cerimònia es convertia en record per una altra data, el 29 d'octubre. A més del dron, que enguany ha proporcionat imatges inèdites, el simbolisme s'endevinava en un mantell on s'han plasmat els efectes mortals de la dana. A poc, els rams de les falleres majors, disposats al llarg del tapís, han visibilitzat el nombre de víctimes. L'ofrena ha discorregut amb un ritme ràpid. El geolocalitzador, que s'ha incorporat a l'estendard de cada comissió, ha ordenat les passes i ha controlat amb fluïdesa les dues vies d'accés natural a la plaça de la Mare de Déu. Quan ja era mitjanit, les seccions de pobles damnificats per la catàstrofe s'han afegit a una desfilada sentida. Alginet, Benifaió, Carlet, Alberic, un centenar de comissions en nom de totes. L'acte l'ha tancat la fallera major infantil. Lucía García té uns anys i ja ha viscut una ofrena històrica. I els hem parlat de les activitats d'aquest calendari oficial, però avui també volem fer una ullada a les comissions falleres. És cert que moltes han hagut de suspendre les seues despertades o passacarrers d'este matí amb motiu de la pluja, però les activitats han continuat dins dels casals o dels seus envelats. També ens preguntem si a les falles d'especial els visitants han continuat rodant les falles perquè l'hora de la crema s'aproxima. Així que anem a veure com està l'assumpte a una de les falles d'especial. Anem al tercer premi d'enguany, falla na Jordana, feta per Mario Gual. Allí està el nostre company Paco Morrió. Paco, has estat molt acompanyat este matí? Sí, he estat molt acompanyat, però ara el que vull mostrar-te és que els danys són més que evidents degut a la pluja constant que en alguns moments ha sigut moderada així a na Jordana. I si no ens fixem en este cofre, així podem veure tota aquesta part que ha anat caent i el pitjor de tot és com la pintura va bufant i van caent-se. Així la falla de na Jordana, que du per lema Tarot, han volgut fer un encanteri al més pur estil de na Jordana a este dimoni per veure si d'alguna manera, finalment, ix les cartes del sol o esta vesprada nit la lluna, ja que pensen vostès que la comissió ix al voltant de les 6 de la vesprada junt a tot el districte del Carme. Per això volen a veure si finalment fa bon temps. El que sí que no falla és el degoteig constant de turistes vinguts de totes les parts i que paraigües en mà no paren de recórrer no este, sinó tots els monuments de secció especial de les falles. Per començar el dia cal agarrar forces. ¿Cómo va la jornada? Vamos poco a poco. El tiempo no acompaña mucho, pero bueno, no nos podemos quejar. Hay peores. Acabamos de llegar en el tren. Y para llegar lo mejor es... Al Buñuelo. Veníamos pensando en el Buñuelo por el camino. I hi ha gent per a tot, també per esperar des de primera hora la mascleta. D'on veniu? D'Almenara. I què porteu? Rosquetes en anisseig. I quin és el plan d'avui? Pues esperem poder veure la mascleta. De Tarragona, de Cambrils. I hem vingut de Cambrils a veure la mascleta? Sí, tant i tant. New York.
What are you here? Oh, to celebrate all Valencia. This is wonderful. Amb la pluja o sense, és bon dia per a veure falles amb el suport del paraigua. Amo València. I en especial, la guanyadora del primer Premi a València, Convent de Jerusalem, Matemàtic Marsal. Com sempre, preciosa, molt bonica. De categoria, de fantasia, com diguem els valencians. Però n'hi ha molta gent per ser el dia que és. La gent, la llum, el soroll, tot. Vamos a andar bajo la lluvia un ratito, pararemos a almorzar en algún sitio. ¿Quién es el plan del día? Almorzar. Calamares, bueno, aunque tenéis de todo, tortilla de alcachofas, ajos tiernos, patata con cebolla. Ens ho han dit tantes vegades que al final hem fet cas. Anem a esmorzar. I ara a continuar treballant i a disfrutar d'un 18 de març de falles. Desde esta mañana que hemos estado y hemos mantenido reuniones con bomberos, con policía, viendo a ver también con los informes que nos han ido facilitando desde AEMET, va a continuar la ofrenda, estamos en alerta amarilla, pero la ofrenda continúa adelante. Quizás haya momentos en que puntualmente pueda llover algo más, pero no va a ser una lluvia excesivamente fuerte, con lo cual la ofrenda va a continuar adelante. És la confirmació oficial. Tot i la pluja, la segona jornada de l'ofrena a la Mare de Déu es manté. Actualitzem l'actualitat de la festa amb Montse Català des del balcó de l'Ajuntament de València. Montse, endavant. Ho acabem de sentir. Sí que hi ha ofrena. La segona jornada de l'ofrena comença en poc més de mitja hora a partir de les 3:30. Es permeten els paraigües, es permeten els impermeables, però no la blusa fallera ni les parques. No en indumentària particular, tots vestits de valencians, ho acaba de dir el regidor. I també n'hi haurà esta nit del foc. Al pont de Monteolivet. Germans Cavaller estan muntant allí des de primera hora del matí. També el regidor de festes ens ha confirmat a partir sobre les 12 del migdia que n'hi hauria esta mitjanit, aquesta gran nit del foc, perquè és més perillós desmuntar-la que cremar-la. Anem allí en directe, pont de Monteolivet. Txelo Jimeno, has estat allí durant tot el matí amb els preparatius constants. Sí, Montse, així la pluja ha sigut intermitent al llarg del matí. Ha complicat, però no ha impedit els treballs dels operaris de la pirotècnica Germans Cavaller d'Almenara per a muntar tot este dispositiu que tenim així darrere. 1.405 quilos de pólvora. Ens han comentat els germans que estan molt il·lusionats, que estan preocupats no tant per la pluja com per les ràfegues de vent que podrien generar alguna situació de perill i que estan, com diem, en contacte amb l'Ajuntament permanentment i que tot continua tal i com estava previst. Va ser un espectacle, ens diuen, un dels més potents que han fet en la seva història, amb carcasses que van a pujar fins a 150 metres d'altura i que l'objectiu d'esta nit del foc és encendre, il·luminar tot el cel de València. El que va respectar l'oratge va ser la macromascleta que es va disparar a nit a Mislata, un èxit rotund de públic i també que ha fet història perquè ha sigut la mascleta més gran que s'ha disparat mai a la Comunitat Valenciana. Una de la matinada a Mislata i els masclets marquen el camí de l'epicentre de la pirotècnia. Una fita en el binomi falles i pólvora. Mai m'olvidaré de Mislata per este dia. Disparar-ne alguna tan gran no n'ha disparat mai. 501 quilos de pólvora que superen de llarg els 330 de la plaça de l'Ajuntament les falles passades. Del terratrèmol terrestre a l'aeri. Un somni complit, no tinc paraules. Brutal, ha sigut brutal. Impresionant, ha sido impresionant. El final ha estat, vamos. Una pasada, una verdadera pasada. Vivirla tan cerca, la verdad es que es una sensación que es tremendo. Apoteosi final y a celebrarlo. Andar bajo la lluvia un ratito, pararemos a almorzar en algún sitio.
transparencia, no sé, me emociona mucho, incluso con la lluvia. Hi ha poca gent, es pot veure molt bé les falles. Me gusta mucho, como hace años que no venía, el que esté todo tan unificado, todo así en blanco. La lástima es el día. No m'impedeix disfrutar de la festa perquè hem vingut per això, plogui o no plogui. Más peligroso el viento que el agua. La pluja ha fet tot els possibles per enterbolir les falles un dia més, però l'esperit faller no s'atemorís tan fàcilment. Avui de nou, carrers plens, mascletà i segon dia d'ofrena. Comencem l'informatiu precisament allí, amb Amparo Fernández i José Luis Camps. Continuen, Amparo, desfilant fallers i falleres malgrat la pluja. Bona nit, pluja que cala, però sentiments que es desborden, aigua que banya i llàgrimes que continuen rodant per aquestes galtes en tocar esta plaça de la Mare de Déu. Hi ha coses que no les para ni tan sols el mal oratge i este segon dia d'ofrena s'ha celebrat desafiant aquestes males previsions i després d'estar tota la vesprada pràcticament sense parar de ploure. Sí que és cert que hi ha molt menys públic que altres anys veient esta plaça d'ací de la Mare de Déu des d'esta casa vestuari on estem fent esta connexió en directe. Sí que és cert que hi ha comissions que han decidit canviar els plans i substituir l'ofrena d'avui per altres desfilades que se faran demà el dia de Sant Josep, però la majoria sí ha volgut vindre fins ací per a veure a la Mare de Déu carregats de tots aquests sentiments i ho han fet com han pogut, amb paraigua en mà, amb aquests plàstics especialment cobrint els vestits de les falleres. La imatge que veiem des d'esta plaça de la Mare de Déu entrant des del carrer Micalet o des de la plaça de l'Almoina és sempre la mateixa, aquest sentiment que es desborda en veure la Mare de Déu. Ens preguntem, a peu d'ofrena, no es queixen, ens diuen que és el que volien passar a peus de la Geperudeta i això no hi ha oratge que ho frene. També li hem preguntat als vestidors que estan tot el dia, moltes hores davall la pluja, una imatge insòlita, no recordaven que haguera plogut tantes hores seguides i sobretot no recordaven una vesprada amb tant de fred. Siga com siga, arribar així és abraçar-se a aquesta Mare de Déu, la imatge de la Geperudeta que els empara i que obri el paraigua per a replegar tots i cadascun dels seus sentiments. Segona jornada de l'ofrena i desafiant la pluja. El plàstic protector és el protagonista de l'ofrena de 2025. Improvisat i plastificat. No importa la pluja ni res. Plastificada com les muñeques del chino. Pues me iba a rajar, pero lo hemos hecho, no. Vestits i estandards, tot es protegeix de l'aigua. És una falda que està feta posta de plàstic i és per a portar-la damunt. Perquè tot és vàlid per a superar la pluja. Jo amb la pluja no puc portar tacó. Sense faltar la música, tot i amagar els instruments. Hay que acompañarlos un ratet y ya está. I en arribar a la plaça, Alfred, vestidor de la Mare de Déu i veí d'Alfafar. Recuerdo a Dios gracias de que con el agua por los hombros nos hemos salvado a todos. Enganxa els rams dedicats a les víctimes de la Dana. Ramos con mensajes que te hacen saltar las lágrimas. Ramos que les pones negros, con escritos a mano dedicando sobre todo a familiares que ya están en el cielo. L'any que fa 80 de l'ofrena, passat per aigua i amb baixes temperatures que no han refredat l'emoció d'arribar a una plaça que acull a tots els que han vingut amb una il·lusió, una petició o una promesa a la Mare de Déu. Canestella de flors. Ja ho ha dit Alfred, aquest vestidor de la Mare de Déu que va sobreviure a la Dana. Aquestes falles són les falles de l'aigua, però també són les falles de la Dana. Fa 4 mesos passava aquesta catàstrofe que ha marcat i que ha canviat en certa mesura tot este calendari faller. Veuen així en directe aquesta imatge d'aquest mantell, avui ja molt més vestit. Ja endevinàvem ahir aquests ramells de colors que van puntejant tot el blanc del clavell. I aquests ramells representen a cadascuna de les 228 víctimes. S'ha hagut d'improvisar, canviar el dibuix i les mans que estan al darrere del mantell i que representen l'ajuda dels voluntaris
voluntaris i de l'ajuda que, com el poble, va ajudar als pobles més afectats per la Dana. Molts pobles de l'Horta Sud, de la Ribera, que no han pogut celebrar aquestes falles, però que han volgut eixir també en les seues comissions, en esta ofrena o en les seues ofrenes als seus pobles a la Mare de Déu. Diuen que aigua en tingueren i aigua han tingut, però també tingueren festa i volen més festa en el futur. Són falles resilients, han sobreviscut a la Dana, però l'aigua els ho està posant difícil. A la falla al Raval de Catarroja els ha caigut el remat, una insignificància per al que porten a les esquenes. Després de tot el que ha passat, han plantat, estem així tots bé, han sigut unes falles especials. Ara fem parada a Benetússer, on la falla al Rajolar fa un mural per homenatjar el voluntariat, sota la pluja i amb els ànims de tota la comissió. Darle como un pequeño homenaje a toda la sociedad que ha estado involucrada en nosotros, nos han ayudado tanto. La solidaritat fallera es fa palesa en esta falla de Benetússer, que ha donat alguns ninots salvats de la barrancada a la falla del poble de Paiporta. Le hemos dado una de las piezas más bonitas que hemos tenido y nada, la están disfrutando desde el día 15 que fuimos con ellos a plantar-la. Com sabien que no anàvem a muntar monument com a tal, ens els donaven per a que poguérem tindre falla, festa i tot el que farà falta a pesar de la pluja, de l'aigua i de tot. La pluja no ofega les ganes de festa a esta comissió de Paiporta. On el millor resum el trobem així: cap aigua apagarà la nostra flama. Si per alguna cosa es diuen artistes és perquè són capaços d'alçar d'on pràcticament no n'hi ha. Hem vist com aquestes falles, les falles també de la Dana, han afectat aquestes 228 víctimes mortals que ja no es poden de ninguna manera recuperar, però també hi ha hagut molts danys materials, entre ells els tallers fallers, com per exemple el de la falla l'Antiga, que també va estar afectat per l'aigua de la barrancada. Anem en directe a veure com, a pesar de tot, Cristian Hervás, Maje Jorge, eixa falla d'especial ha tingut el seu monument especial. Així és, Amparo, molt especial. Nosaltres estem baix una finíssima pluja ja als peus de Pangea. Este monument marcat per l'aigua amb el segon premi és ja tot un símbol, tot una lliçó de força i resistència. Recordem que el taller del pare d'esta obra, l'artista Josué Beitia, va ser arrasat per la riuada al seu pas per Benetússer, i encara que la pluja d'esta vesprada l'ha provocat algunes ferides, la unió dels 5 continents continua ferma i desafiant a un cel plujós, i amb els que tampoc ha pogut ni la pluja ni el fred han sigut amb els nostres companys Paco Bernabéu i Joan Miquel Llopis, més conegut com Techota, que esta vesprada han recorregut els carrers del centre de València per a mostrar-nos l'ambient. Això sí, ho han fet ben preparats. Falles i pluja, mal negoci. És una cosa que no lliga, però quan plou, els carrers i les places es converteixen en un mar de paraigües. I si la cosa va complicant-se, que plou més, haurem de ficar-nos el poncho de coloret per a que se'ns veja. Bueno, hay que recibir las cosas como vienen. Todo es permitido por el Papa Dios, el que controla todas las cosas, y nosotros simplemente disfrutamos. Carrers quasi buits, parades buides. Estamos jodidos aquí. La gente ya no nos compra porque mucha lluvia. Esto es una desgracia. A mal temps. Buena cara. El tiempo no me importa, soy alemana, mira, igual. ¿Eres alemán? Sí, soy alemán. ¿Cuánta gente llevas? 48. ¿48 de dónde? De Francia. ¡Vive la France! ¡Vive la France! Falles lluvioses, falles dichoses. Sí. O, a mal temps... Bona cara. I la gent que treballa ho deu de passar mal, no? Bueno, es un poco más complicado, pero al final no pasa res. Mal día para trabajar davall la pluja, ¿no? Pues sí, la verdad es que sí, pero no hay otra, hay que hacerlo. A mal tiempo... Buena cara. Com una carabassa. Javi Miró diu que demà ja no plourà. Pues disfrutaré a tope demà. Vale, pues tot en un dia s'haurà de disfrutar, sí?
I la festa també té un final esta nit, un final com se fa a la Valenciana amb pirotècnia, mentre així continuarà en marxa issa ofrena i es preveu que s'allargue fins ben entrada a la nit. Ja saben, a missa cirereta del pastís, l'entrada de Berta Peiró, la fallera major de València, quan entra a esta plaça de la Mare de Déu. A les 12 de la nit hi ha una altra cita per als amants de la pólvora i que també ha estat desafiant d'alguna manera a la pluja i especialment al vent. Estan en directe Vicent Santapau, Víctor Vidal, en ese pont de Montolivet, des d'on està prevista ixa nit del foc, la vespra de Sant Josep. Però, Víctor, volem saber que abans d'ixa nit del foc hi ha una espècie de compte enrere. Conta'ns. Sí, exactament, Amparo. A les 11:30 iniciarà així un compte enrere, una projecció sobre la façana del Palau de les Arts que farà un repàs a la història de les falles i a continuació, a les 12, ben puntuals, donarà inici este castell de la nit del foc que té preparat així la pirotècnia Germans Cavaller d'Almenara, que han lluitat de valent contra esta pluja que ha caigut durant tot el dia, però així ja tenen totes aquestes carcasses així cobertes de plàstics i preparades per a iniciar-se a les 12 ben puntuals. Seran 1.400 quilos de pólvora en un espectacle que durarà quasi 20 minuts i amb carcasses i trons ben potents que arribaran als 120 metres d'altura. Sens dubte, una cita a la que no podem faltar. La pluja, en principi, a hores d'ara no se cancel·larà, continuarà avant a les 12 en punt d'esta mitjanit, així, al pont de Montolivet. Evidentemente la humedad no es buena para la pólvora, la lluvia no es buena para la pólvora. Nosotros hemos hecho un gran esfuerzo por intentar taparlo todo y que todo mantenga las condiciones adecuadas para dispararse y nada, dando los últimos remates y esperando que haya un poco de suerte y que las cosas salgan bien. En esta casa vestuari d'ací de la plaça de la Mare de Déu de València entren i ixen ixos vestidors i vestidores, van canviant-se de muda perquè estan suportant hores i hores davall la pluja i continuen cosint un a un amb ramells eixe mantell de la Mare de Déu. De moment els diguem adeu des d'este punt, passem la connexió als estudis de Burjassot amb Iñaki Espeso, tornarem per a oferir-los en directe, si la pluja ho permet, de nou esta imatge en directe de la plaça de la Mare de Déu en este segon dia d'ofrena. S'ha fet de nit, això pareix London, quina fumaguera, però què bé, no? Tot el món dubtava que avui fora possible disparar la mascletà, però ja ho veuen, no hi ha res que no es pugui aconseguir quan es tracta de celebrar les falles. Bona mostra en són els centenars de fallers i falleres que, malgrat la pluja, continuen desfilant davant de la patrona. Tornem amb tu, Amparo, i tancarà precisament la fallera major de València esta nit. Sí, serà Berta Peiró, l'entrada de Berta Peiró de la Fallera Major de València en esta plaça a la que posa el punt i final a esta segona jornada de l'ofrena. Una ofrena distinta a la d'este 2025 per molts motius, per aquesta pluja, per aquest fred, per aquest vent i per ser les falles de la Dana. Ens heu recordarà aquest mantell de la Mare de Déu amb el recordatori als voluntaris, a les víctimes i una paraula que s'escriurà, si la pluja ho permet, gràcies, amb fang. Volen escriure en aquest mantell els vestidors de la Mare de Déu. Ens acomiadem des d'ací, des d'esta casa vestuari de la plaça de la Geperudeta, amb aquestes imatges en directe. Demà, dia de Sant Josep, el foc donarà pas a les cendres, se'n va la pluja, es quedarà intacte el record i l'homenatge a les víctimes i als voluntaris de la Dana.
Bé, així s'ha viscut l'última mascleta de les Falles 2025. L'acaba de disparar la pirotècnia FX Cavaller de Montcada en este dia de Sant Josep, en este dia gran de les Falles. L'oratge s'ha comportat i això ha tret la gent al carrer per a disfrutar de l'ambient i per admirar els monuments abans que es devoren les flames. Per tant, la primera parada obligatòria la fem al balcó de l'Ajuntament de València, Montse Català, per a conèixer tota l'actualitat fallera d'este dia. Sí, Rosa, mascleta tradicional valenciana per acomiadar les Falles 2025. María José Lora, de Cavaller FX, ha cremat 250 quilos de massa reglamentada per a fer embogir un públic que volia pólvora i millor oratge que ahir. I les dues coses s'han complit. Fins i tot el sol s'ha animat sobre les 12 del migdia per si vostès encara els queda a veure alguna falla i tenen temps de fer una última ronda fallera. La nostra companya Carmen Marc ha eixit a fer la seva ronda este matí i tot això és el que s'ha trobat. El modus operandi d'un dia de Sant Josep a la ciutat de València és de manual. Soc de que m'agrada molt el meneo, l'ambient. Quan més ambient, i també soc que anem així, anem allà. Són tots d'Ibi i el plan ha sigut que la meva dona i la meva cunyada van enterar del viatge i van dir, Simón, anem a València a passar el dia. Esprement del Dia del Pare, els visitants arriben en autobús, cotxe, tren o bicicleta. Viem de Castelló i hem vingut en cotxe a passar el dia a veure així, veure totes les falles. El recorregut faller comença pronte i acaba tard. Entremig, les bondats de l'oratge marquen un itinerari plaga de figures humanes procurant veure ninots. No havíem vingut mai el dia de neu i enguany és el primer any. Ni de bon matí la solitud és tendència. Els plans venen definits per una jornada festiva on les hores fora al carrer es passen a prop dels punts neuràlgics. Anoche no salimos porque estaba todo el día, toda la noche y todo el día lloviendo, entonces aprovechamos, digo, pues nada, a descansar y nos toca madrugar. Y madrugamos mucho para no pillar la avalancha de gente. Pues porque pensábamos también que no habría mucha gente, pero sí que hay. L'art efímer faller no contempla hores extra. La vida programada s'allarga fins a la cremà. En temps de descompte, les excursions a peu de falla són un exercici que avui ja es pot fer sense paraigua. Es como nuestra segunda casa. Entonces siempre aprovechamos el día de San José para celebrarlo en Valencia. Una vueltecita, evitar la gente que vaya a ver la mascleta y eso, que se está acumulando mucho, y luego ya para casita. Després de l'ofrena, apropar-se a veure el mantell de la Mare de Déu és una part del recorregut que concita més afluència. Deixem els vianants amb les particularitats d'un dimecres que sona també a memòria i record per la dana. Davall d'un cel gris, els fallers i falleres de la Pobla de Vallbona han sigut puntuals a la cita. L'ofrena, ajornada ahir, era un dels actes més esperats. El dia que siga. Nosaltres, per vestir-se de fallera, sempre estem a tot. Superem el miler de persones avui d'ací vestits de fallers i de falleres i que, per tant, que és sinònim de que la Pobla també és un poble molt faller. Encara que l'oratge no acompanyava, ningú se ho ha volgut perdre. Estic molt content i moltes ganes de sentir esto per primera vegada. Decisió encertada també a Gandia, que han pogut gaudir de l'ofrena, avui sí, sense pluja. Al final ha resultat encertat traslladar l'ofrena a matí i al dia de Sant Josep. Tan diferent però molt emotiu. Un esdeveniment que s'afig a una jornada ben farcida d'actes fallers. Tot ara tenim coses perquè s'ha juntat tot. A Catarroja costa contindre les emocions. Avui és el dia més emocionant de totes les falles. Vindré... El record de la dana ha estat molt present en esta localitat de l'Horta Sud. Muy emotivo. La verdad, después de todo lo que ha pasado y todo, más todavía. I jo sé que ens va ajudar i anem a poder en tot. Poc a poc, però pujarem. Era importantíssim avui passar-la per nosaltres i per tots. Avui, dia de Sant Josep, l'oratge dona una treva per a gaudir tot el que la pluja va impedir ahir. I on no es va suspendre ahir l'ofrena va ser a la ciutat de València. Milers de fallers, falleres i músics varen fer front a la pluja. Fins i tot la fallera major de València, Berta Peiró, i la seva cor d'honor, que entraven a la plaça a la 1 de la matinada sense paraigües i amb pluja intensa. De fet, l'himne no es pogué interpretar a la plaça com és tradicional davant de la Mare de Déu i s'hagué de cantar des de dins de la basílica. Una
l'ofrena passada per aigua ja ho han vist, però la devoció no va frenar els milers de fallers i músics que amb paraigües i impermeables van voler portar les seues flors a la patrona. De fet, sàpien que, encara que plogué, sàpien que hi havia un 70% de probabilitat perquè es desencadenaren trons, llamps i granís, com va passar a Alacant. Però, com ens han contat els nostres meteoròlegs este matí, que anàvem seguint aquestes tempestes, ens conten que les pluges anaven perdent intensitat a mesura que s'apropaven a la ciutat de València. Providència? Pot ser. El que és cert és que avui la plaça de la Mare de Déu bull de gent. Allí està en directe la nostra companya Victòria Masso, perquè tot el món vol veure ixe mantell de la Mare de Déu acabat. Veritat, Victòria? Sí, Montse, esta és una parada obligada en el dia de Sant Josep ací a la ciutat de València. Moltíssimes persones acostant-se a la plaça de la Mare de Déu per admirar ese mantell de la patrona de la Cheperudeta, que passarà a la història per dos motius. Coincidís amb el 80 aniversari de l'acte de l'ofrena a la ciutat i també pel que comentàvem, perquè fa un dibuix que és un homenatge a tots els pobles afectats per la dana. Els clavells han dibuixat un mapa de la província de València en forma de senyera. La part d'enmig, clavells blancs, és la zona directament afectada per la catàstrofe, sostinguda per dos mans que representen la fortalesa i la solidaritat amb tota aquesta població. A nit, vestidors i vestidores van col·locar als peus d'aquest mantell els objectes que el voluntariat van utilitzar per ajudar a aquesta gent: pals, botes, cabassos, i van agrair aquest treball amb un gran cartell. A aquestes hores, molta gent, tot i que és l'hora de dinar, continua acostant-se ací a la plaça de la Mare de Déu de València, aprofitant que de tant en tant ix el sol, tot després que ahir, tot i l'amenaça de pluja, s'imposara l'ofrena. Improvisat y plastificat. Así que hoy había que venir sí o sí. Acompañarlos y ya está, es un ratet y ya está. Son les falles y tienen que estar así. En el segon dia d'ofrena s'havia d'eixir, es va relaxar, això sí, la vestimenta fallera, però la voluntat li va guanyar el pols a la borrasca Lorenz. Jo amb la pluja no puc portar tacó. El que es manté intacta és l'emoció en cares i gestos, i els clavells dibuixen el mantell de la patrona, homenatge als pobles colpejats per la riuada. Aplaudiments als vestidors que protagonitzen este moment, un dels més emotius, quan col·loquen botes i pales als peus del mantell i un cartell ja usat pel veïnat afectat per la dana. Gràcies, diu, per la solidaritat rebuda. Era la una quan entra en la plaça la Fallera Major. Darrere de Berta Peiró, l'alcaldessa Maria José Català vestida de fallera. Dins de la basílica es tanca l'acte quan sonen els himnes. Encara estava en marxa l'ofrena i amb el Micalet de fons, falleres i fallers desfilaven davant la Mare de Déu mentre el Sant de València s'il·luminava. A la mitjanit i durant 20 minuts, la pirotècnia Hermanos Cavaller dispararen més de 1.400 quilos de pólvora per a dotar de llum i color una nit màgica, la nit del foc. La pluja no impedia que valencians i turistes paraigües en mà s'acostaren al pont de Montolivet a disfrutar d'una de les tradicions més emblemàtiques de les falles. Con lluvia o sin lluvia, siempre hay que estar al pie del cañón. L'espectacle, un tapís de llum i roses, esclatava en una sinfonia colorística que ens deixa meravellats. Por les palmeres, també estes daurades i els cors. Y al final el retum que te deja sentir o viure. Y el mejor fuego artificial que he visto en mi vida, de verdad. Trons, coets, llums, figures i efectes feien vibrar el cap i casal, símbol de la passió i la cultura de les festes falleres. I situació semblant a la que acabem de veure a la plaça de la Mare de Déu es viu
en estos moments a les falles d'Especial. Compte enrere per a la crema, últims minuts per veure aquestes creacions dels nostres artistes abans que siguen cendra. Ja ho veuen així a la plaça de l'Ajuntament de València, lluís el sol tímidament, però la plaça de l'Ajuntament està completament de gom a gom. Anem a una d'aquestes places de falles d'Especial, concretament a la plaça del Pilar. Allí està la nostra companya Elena Andreu. Elena, conta'ns si n'hi ha molta aglomeració de gent i si ja està preparat el dispositiu de la crema? Sí, Montse, així ja està tot preparat per a esta nit, la nit de la crema. Una crema que en esta falla, la falla del Pilar, sempre té una complexitat especial. De fet, és una de les 106 falles, 106 monuments qualificats de risc. Per una banda, té la proximitat de les façanes i també de l'arbrat, fet que fa que els bombers hagin de tindre una cura especial. De fet, ja està preparada, encara que no està desplegada eixa lona ignífuga amb la qual es protegís la façana d'esta finca que tenen en imatge any rere any. Enguany tenim un afegit especial i és la pluja que ha descarregat estos dies sobre la ciutat de València i que òbviament ha banyat els ninots. No ha penetrat l'aigua perquè tenen una pintura especial, però òbviament ha aportat humitat. Per això, esta nit en la crema s'haurà de gastar més combustible, més gasoil, i això farà que els bombers hagin de tindre una vigilància especial. En total, així a la ciutat de València hi ha un dispositiu de 355 bombers i bomberes que vigilaran de prop les quasi 400 falles que necessiten de la seva presència. Últimes hores de la festa i els que treballen de valents són els diferents cossos de bombers, els 350 efectius del Consorci de València i altres 355 del cos de bombers municipals. Un dispositiu especial de seguretat que es posa en marxa molt abans de la crema. Proximitat a edificis, l'altura, la base... En total han d'estar presents en unes 400 falles, vora un centenar d'alt risc. Convento Jerusalén, por el hecho de que tiene un gran volumen y la plaza pues es la que tienen, y luego la falla del Pilar no quería dejar de nombrar pues la plaza del Mercado y la plaza del Mercado de Cabanyal. I enguany amb el factor afegit de la humitat acumulada en els monuments després de dies de pluja. Nos va a condicionar que la crema tenga un poco de dificultad. Cal anar en compte i no abusar de l'accelerant, una barreja de gasoil i gasolina. El faller es pensa que ha de tirar més accelerant, aleshores nosaltres tenim que estar pendents de que no tiren més gasolina perquè pot fer algun estancament de combustible, en aquest cas de la gasolina, i tal volta pot fer algun tipus de deflagració. Perquè la crema és un art. L'art està en poder mantindre aquesta base sense encendre per complet, que el foc correga per dins. Amb permís de l'oratge, tot està preparat per a la cloenda de l'edició de les falles d'enguany. Les falles d'enguany es recordaran per la pluja i el fred. 3 dies de precipitacions persistents que han deixat conseqüències als monuments. A la falla de l'Ajuntament, la manta del bou dolçainer ha cedit a l'aigua i els bombers han hagut de revisar l'estructura. La falla és una falla que té riesgo, és molt alta, té molt de volumen i al final l'aigua no sabem on va acumular-se. L'estructura de moment està aguantant. Lo que ha caigut es lo que es el material, el corcho. No corre peligro, tenemos de todas formas servicio aquí permanente en la plaza del Ayuntamiento y estaremos al tanto. I si li fem la volta comprovem més pelats, desperfectes que trobem en quasi totes les falles, com la de Regne de València a Siscar o la d'Almiral Cadarso. Així el perill està en esta figura. I hem tingut que posar ahí unes valles per a que els visitants que venen este matí no correguen perill si se soltara la figura d'ahí dalt. Esto está hecho para estar 4 o 5 días y no bajo el agua 4 o 5 días. En alguns casos han caigut peces principals com a la falla de Duc de Calàbria i a la de Natsjordana els bombers han actuat ja de matinada. Durant el dia va anar acabant i va haver un moment que era perillós per a tot el món que estava dins de la falla. I van cridar emergències perquè vingueren i solucionaren el problema. I varen fer un forat, anclaren tota la part de dins i varen fer la corda fins a l'arbre que tenia. Suro i pintura han aguantat com han pogut l'envi de l'oratge que aquestes festes ens deixa el dia més plujós de la història de les falles.
I abans que es creme tot, volem donar-li enhorabona i també enviar el nostre agraïment a la falla guanyadora del Premi Apunt 2025. És esta que veuen, la falla Pelai Matemàtic Marsal, amb esta escena dedicada a la cobertura de la dana que va fer la televisió pública valenciana, feta pels artistes Art de Foc, i amb el lema Apunt salva vides, han volgut fer un homenatge als reporters i reporteres que van estar en primera línia informant del que passava en un moment tan devastador per a la nostra història recent. 573 vots els han fet guanyadors d'aquest primer premi que han rebut al Piset de la Mascleta. Un homenaje directo a todos los periodistas y a todos los reporteros que estuvisteis ahí en primera línea informándonos de lo que realmente Moltes pasaba. gràcies. Això és servei públic, i no podia ser un altre. Termino, es una escena de una cámara emergiendo del barro, transmitiendo en directo con una televisión, con el logo de Apunt y un coche metido literalmente en la dana vuestro con una fotografía. Así que muy contentos. Qué bonito, moltes gràcies a vosotros. Especial homenatge també. I bé, en este punt de l'informatiu, l'actualitat fallera en este dia de Sant Josep ens demana de nou pas. Després de fer-nos patir tant l'oratge durant estos dies, el sol ha aparegut i el públic ho està agraint a València, però també a la resta de pobles que celebren falles. Montse Català, tornem amb tu. Sí, amb sol, este dia de Sant Josep, recta final per a tots els municipis fallers que celebren les falles al llarg del nostre territori. El binomi melancolia i esgotament és el sentiment més estès entre tots els fallers en el dia gran de la festa, i ho anem a comprovar fora de València. Eixim cap a la Marina Alta i la Plana Baixa per saber com estan preparant aquesta arribada del foc. Estem en directe en dues poblacions ben falleres. A Dénia està la nostra companya Maria Bravo, a Borriana està Raül Pinyana. Comencem pel sud. Dénia, des de la falla Baix la Mar, primer premi de secció especial d'enguany. Maria Bravo, com van els preparatius de la crema? La veritat és que, Montse, tenim un ambient de luxe ací a Dénia. Portàvem diversos dies, com a la resta de la comunitat, plovent, i avui ha eixit el sol. Tenim un dia radiant i són molts els que estan aprofitant avui dia de Sant Josep este matí per veure eixa ofrena que fan ací a la capital de la Marina Alta i, sobretot, per disfrutar de les últimes hores de les falles de 2025. Parada obligada esta falla, la falla Baix la Mar, eixe primer premi de la secció especial. Podem dir que ara sí encetem les últimes hores abans de la cremà, una nit que així està tot a punt, que començarà a les 8 de la vesprada amb la cremà dels monuments de la Junta Local Fallera i que acabarà al voltant de la 1:30 de la matinada així, en la millor falla de Dénia 2025. Y sí, gaudir la festa de la frena y los monumentos, evidentemente, sí. Estos días ha fastidiado un poquito, pero ahora parece que ha dado una tregua. Pues muy bien, ya hemos venido ya varias veces, varios años, y nos gusta mucho y repetimos. O sea, que trobo que enguany hi ha monuments preciosos. És el primer dia que podem eixir després de tanta pluja i ara pues, a disfrutar del solet i de la festa. I a Borriana la pluja no ha deixat d'acompanyar aquestes falles. Ahir va obligar a cancel·lar la nit del foc i avui a retrasar fins a 2 hores l'ofrena de flors a la Verge de la Misericòrdia. Finalment s'ha pogut completar el tapís i també disparar aquesta última mascleta a càrrec de Pirotècnia Martí. Ara mateix els monuments, els casals, seran el lloc perquè les 18 comissions apuren les últimes hores amb dinars i sobretaules com la que tindrà lloc així a la falla guanyadora d'enguany, Don Bosco, enguany dedicada al món del Màgic 2. Aquestes falles que han obligat a mirar tant al cel, inclús avui acaben esta nit a partir de les 10 amb la crema dels monuments, un ritual que repetirà Almenara, Vallduxó i Benicarló. València es prepara per al moment culminant de les falles. En 15 minuts comença la nit de la cremà, el tradicional ritual del foc que posa fi a les festes i obre un nou cicle de renovació, la il·lusió d'un nou inici.
Molt bona nit. Les falles infantils seran les primeres a convertir-se en cendra. Encetem este breu repàs informatiu amb Amparo Fernández i José Luis Camps, que estan al balcó de l'Ajuntament. Tot està enllestit perquè a les 9 en punt encenguen la falla municipal. Amparo. Molt bona nit, així és. Ara este territori, esta plaça de l'Ajuntament, este epicentre de la festa, podríem dir que ja és territori absolutament dels bombers i dels pirotècnics que ahir estan enllestint tota aquesta traca que li prendrà foc a aquests monuments municipals com mana la tradició en este ritual. Hem triat este balcó de l'Ajuntament com a exemple, però són moltíssimes les finestres per enguaitar esta nit, en esta nit de la cremà, al llarg de tota la comunitat valenciana, en este dia de Sant Josep, en què hem de recordar que està agarrant molta força una tradició, la tradició dels correfocs. En estos moments encara està en marxa aquests correfocs, aquests dimonis que estan des de fa 10 anys, són els encarregats de portar la flama amb què s'encendrà la nit de la crema d'este 19 de març. 7 colles de dimonis en total, de tota la comunitat valenciana, estan omplint els carrers més cèntrics d'esta ciutat de València amb pólvora, amb llum, amb música, amb tots aquests ingredients i amb 150 dimonis que, atenció, són el doble que l'any passat. Creix esta tradició, com diem, d'omplir esta vesprada de Sant Josep amb molta llum i amb molta pólvora. Les falleres majors i les seues cors d'honor estan encapçalant tota aquesta comitiva que en uns minuts, quan toquen les 8 de la nit, acabarà a la Porta de la Mar i ahir és on un castell de foc d'artifici encendrà la metxa amb què es botarà foc ja les falles infantils. Esta falla, la falla que veuen, la fauna fallera, la falla de tots els valencians i valencianes, la falla municipal serà l'última a dir adeu a aquestes falles de 2025. Serà l'última a les 11 de la nit en convertir-se en cendra. Prèviament ho farà la falla guanyadora de la secció d'especial, eixa que tantes fotografies, que tants ulls han posat al damunt, i és la falla de Convent, on anirem de seguida en directe, però abans també volem fer una parada a la falla d'especial Ciscar Borriana, al barri de l'Eixample, que per primera volta, i allí estan per a comprovar-ho Maje Jorge i Robert Ortín, ha fet podi i que enguany ara mateixa li van a dir adeu a aquest monument amb què han aconseguit aquesta segona posició, Maje. Així és, Amparo, així ja està tot preparat per a que este homenatge als Jocs Infantils siga devorat per les flames, un monument que amb una ironia del destí pràcticament va renaixer de l'aigua i el fang. Estava pràcticament acabat i va ser arrossegat per la riuada del taller Algemesí de l'artista Joan Blanc, i en apenes 4 mesos va haver de rearmar-la. I és que no volia que els xiquets i xiquetes d'esta comissió es quedaren sense falla infantil. Una falla a la que apenes li queden minuts de vida, encara que les grans encara les queden algunes hores de resistència. Les grans, com la falla d'especial de Convent de Jerusalem, a les peus de la qual es troben els nostres companys Cristian Hervas i Víctor Vidal. Sí, així ja estan col·locant la traca al voltant de la falla. Els bombers estan agafant posicions per a la crema d'este monument, la millor falla de València d'enguany, que fa 22 metres d'alçària. Una crema que es preveu dificultosa perquè aquests monuments han estat molts dies sota la pluja i per això hauran de ficar-los més accelerant, més gasoil, perquè la falla creme bé. I vigilant perquè no passi res estaran els bombers, que estaran refrescant tots aquests edificis al voltant d'esta plaça i també tirant aigua a un lloc i a un altre perquè la combustió no siga violenta i que la falla caiga com els artistes fallers, els creadors d'aquestes obres d'art, havien pensat. Després de 4 dies revisant les places amb monuments, el dispositiu està llest per a la crema. El cablejat està allà, cablejat, i per la resta està prou despejada. Està ben ubicada. Més de 700 bombers del Consorci i voluntaris d'altres comunitats autònomes vigilaran mànega en mà els més de 400 monuments, un centenar d'ells d'alt risc, amb un desig. Que el foc correga per dins i que afecta la part superior, de manera que es creme la part superior abans que la inferior. Creemos que irá cayendo todo para adentro.
creo que irán cayendo todas las piezas hacia adentro al interior de la falla. Se quemará todo el corcho y se quedará toda la estructura de madera hasta que poco a poco vaya cayéndose una torre dentro de otra. Però enguany es complica amb les falles banyades i la necessitat d'utilitzar l'accelerant. El faller es pensa que ha de tirar més accelerant, aleshores nosaltres tenim que estar pendents de que no tiren més gasolina perquè pot fer algun estancament de combustible i tal volta pot fer algun tipus de deflagració. Àlea jacta est, llestos per a la cremà. S'ha fet molt estrany eixir avui al carrer sense paraigua, omplir-se de nou els carrers amb moltíssima gent que no ha volgut deixar passar l'última oportunitat, l'últim cartutxo, podríem dir, per a poder veure eixes falles d'especial de la secció que siga, però almenys endur-se eixe record que els dies previs ha sigut una miqueta més complicat a causa d'eixe oratge. Unes falles que no han tingut l'ocupació i les xifres que s'esperava, com en altres ocasions, per molts ingredients. Uno d'ells l'oratge, també per caure entre setmana, però com diem, avui era dia de posar-se bon calcer, bon abric, això sí, fa molt de fred, i disfrutar del poquíssim que li queda a aquestes falles de 2025. Hores abans de la crema, cal immortalitzar la falla guanyadora. Es la primera que he vist, es la que más me ha encantado. La pluja ha obligat a visites tardanes. He esperado la última hora, primera vez que veo esta falla. Les aglomeracions han tornat a les falles premiades. L'únic bon dia que n'hi havia la setmana. Han sigut uns dies un poquet plujosos, pues no havíem tingut l'ocasió. I s'han tornat a veure les cues a les bunyoleries. El buñuelo, por ejemplo, es una comida de calle. Las terrazas no están funcionando. Un contratemps que també han notat bars y restaurantes. Día 18 de marzo, que es una de las fechas más señaladas para los valencianos, hemos estado un 70% por debajo de otros años del calendario fallero. Un calendari que tacha l'últim dia i s'ha d'aprofitar. I ara a la mascleta. I esta nit pues, veure la crema. També cal acabar amb la caixa de petards. Pues es que son los últimos petardos que me quedan, pues es que mañana hay clase y ya no puedo tirar petardos. Per disfrutar d'un complet dia de Sant Josep. Gràcies, Javi. Sembla, per tant, que la pluja respetarà la crema. Per a tancar este breu informatiu, tornem a la plaça de l'Ajuntament de València, on continuen Amparo Fernández i José Luis Camps. Amparo, ja està pràcticament, queden segons, per no dir minuts, queden segons per a que voten foc als monuments infantils. Queden apenes segons, continuem sentint aquests petards, aquests cartutxos que estan cremant-se en este dia de Sant Josep, estan sentint com eixa música que sona, eixa plaça de l'Ajuntament que està ja enllestida perquè es bote foc. Anem a veure en directe les imatges de la falla on estàvem adés, on tenen preparada la metxa per a botar-li foc al monument infantil de la falla Xíscar Borriana. Recordem que ha fet podi enguany i ara mateix està botant-se foc eixa traca amb què s'encendrà eixa falla infantil. Està en flames, ha sigut una ràpida encesa, eixe monument que comença a cremar-se, eixa imatge de les falleretes, dels fallers que estan veient com desapareix el seu monument, com s'acaben les falles de 2025, se li posa el punt i final a aquest any de falles, un any atípic i en què la pluja ha sigut la gran protagonista i que segurament haurà determinat en molts casos com van a cremar-se aquests monuments, aquesta acumulació d'aigua d'estos dies. Eixa falleta infantil és una de tantes que ara a les 8 de la nit comença a cremar-se. Les falles, com València, no s'acaben mai. Bona nit. Pot començar la crema! Despertant els nostres cors, València viu per la senda de les flors que ve l'estiu.
Amb la crema dels monuments es tanca el cicle faller 2025. Soroll, llum i foc per a tancar una edició marcada per la pluja i per la dana. Berta Peiró i Lucía García posaven punt i final a les festes encenent la metxa que cremaria la falla municipal de València. Pot començar la crema! Este crit tancava ahir el cicle faller a València. A nit es van cremar 768 falles, les últimes a desaparèixer les municipals, primer la infantil i després la gran. Les falleres majors s'havien preparat per al moment. És un privilegi ser fallera major de València i és un privilegi ser fallera i cremar per a tornar a començar. Un poco nerviosa, triste, pero con ganas. Cada comissió acomiadava a nit les seues falles, entre elles la guanyadora del primer premi d'especial, la Comissió Convent de Jerusalem Matemàtic Marsal. Yo te indultat, primer premio Ingenio y Gracia y primer premio de falla. Nada, estamos súper contentos. Intentarlo, siempre estar en lo más alto por nuestra comisión, por Valencia. Yo creo que aún no somos conscientes de la historia que hemos hecho. L'ambient no podia ser millor. Chiqueta megua. Increíble, de pena que se haya acabado. Ha sido increíble. M'ha paregut espectacular, super emotiu. Muy impresionante. Preciós tot. El foc va il·luminar altres municipis com Alzira o Algemesí. A pesar de la pluja que hem tingut, hem intentat treure al màxim. A Gandia les flames marcaven un abans i un després. Esperant este moment amb moltíssima il·lusió. Al nord, festa de reinici a Benicarló. És una de les nits més màgiques de l'any. O també a Borriana. Ens mereixem la gran crema que ha preparat la nostra comissió. I al sud, Orgull Fallera d'Eni. Pues un poquet nerviós. Una nit màgica per a començar-ho tot de nou. Amb les cendres encara fumejant comencen els treballs de neteja. És moment d'esborrar l'empremta d'una festa que any rere any incrementa la quantitat de residus. El número de toneladas que se han retirado de cenizas este año ha sido mayor que el del año pasado. Han sido 2.355 toneladas, un 10,4% más que en el año 2024. Amb l'objectiu de deixar València neta com una patena després de la crema, 2.085 operaris de neteja treballen repartits pels carrers de la ciutat. Són quasi 1.800 més que en un festiu normal. Operaris que este matí desperten els barris amb el so de la pressió de l'aigua que ix de les mànegues. Comença també el desmuntatge dels 285 envelats repartits per tota la ciutat. Les paradetes mòbils fan el camí de tornada i taules i cadires de bunyoleries ixen a la recerca de nous horitzons. Passos per a recuperar la normalitat d'uns carrers que encara mostren que els residus en determinades localitzacions han superat les previsions. En fer curt, reconeix l'Ajuntament de Papereres. Este año habíamos ya incrementado un 15% respecto de 2024, hemos llegado a 700 parejas y creemos que debemos de ampliarlas porque hay determinados puntos en los que se produce una concentración ahí de restos. La part positiva, assegura, és que s'ha detectat major conscienciació en la separació de residus, el que facilita el reciclatge de les restes en les plantes de tractament. Han sigut unes falles marcades per la pluja, sens dubte, per la dana, també sens dubte, però també per la massificació que es va viure en alguns moments, sobretot el cap de setmana, i per la brutícia que es va acumular en algunes zones. Avui a l'Ajuntament toca fer balanç. Carmen Monteagudo, què han dit sobre estos temes? Bé, són dos temes que en moments van de la mà. Des de l'Ajuntament asseguren que tenen detectat el problema i que hi ha marge de millora. En concret, pel que fa a l'aglomeració que es va viure dissabte en acabar la mascleta, tiren les culpes a DIF. Diuen que els demanaren prèviament que durant les falles a aquesta hora es desviara l'eixida dels usuaris, que en aquests moments són de vora 25.000 usuaris, per un lateral de Renfe, és a dir, pel carrer Bailén, i no per la porta frontal, per carrer de Xàtiva, la qual cosa es va fer l'endemà del col·lapse. Hi havia també un espectacle a la plaça de Bous que caldrà revisar horaris. Pel que fa a la brutícia, diuen que cal incrementar les papereres i també els mitjans de neteja les matinades del cap de setmana de falles. Revisar també el material pirotècnic que es ven de manera legal, en la línia que va manifestar ahir l'alcaldessa de València, María José Català, pel que fa a l'elevat límit de pólvora. Esta seria la creu d'unes falles que diuen deixar un balanç positiu. La cara seria unes falles tranquil·les on s'han fet més controls i hi ha menys incidències i menys vandalisme.
Com convertir les falles en una festa universal, planetària? I no morir d'èxito. L'Ajuntament es planteja solucions a les aglomeracions com la de dissabte 15, després de la mascletà als voltants de l'estació del Nord. Durant més de 20 minuts els assistents van quedar atrapats, sense poder avançar. También trabajamos con Renfe a ver si de alguna manera podemos ver que no exista, por supuesto, el riesgo cero. Nunca va a existir, pero que esté la gente totalmente segura. Però no tot és negatiu. Els 2 dies d'ofrena acabaren 2 hores abans que l'any passat, al voltant de la 1 de la matinada. I això que el número de fallers, falleres i músics va ser el mateix. La retallada de la comitiva oficial de les falleres majors i l'aplicació amb sensors en els banderins van fer el seu paper. I sobre la polèmica d'alguns petards que convertiren els carrers en camps de tir, com en este tram de Russafa... Habría que repensar un poco también los límites de la pirotecnia legal. De la legal, y no ya la ilegal, porque por supuesto la ilegal hemos actuado además de manera muy contundente. El que haya podido discurrir estas fallas por el antiguo cauce lo habrá visto. En la línia de l'alcaldessa de prohibir els masclets més potents i augmentar els controls. Enguany s'hi han decomissat 103 quilos de pólvora en 54 decomisos. Molt a fer del que ja s'ha fet, que no és poc. I l'oratge plujós que hem tingut aquestes falles va obligar a suspendre 3 mascletaes, ja ho saben, les dels dies 4, 5 i 6 de març. Però aquests espectacles pirotècnics ja tenen nova data. L'Ajuntament de València ha decidit traslladar les mascletaes que no es van poder disparar al dia 4 de maig, dia de la Mare. L'11 de maig es dispararà la segona en celebració de la festivitat de la Mare de Déu dels Desemparats i la tercera serà al juny, en concret el dia 9 de juny, dia del Corpus. Bé, també es contem que cap dels 5 ferits per un tro d'avís que va fallar i que va esclatar entre el públic en la falla infantil de Sapadors Vicent Lleó de València es troba ja ingressat a l'hospital. 2 d'ells van patir cremades que van ser tractades en la fe, però reberen l'alta hospitalària hores després. Els altres 3 afectats patiren lesions a l'oït per la forta explosió i van ser tractats pels sanitaris allí, en el lloc de l'incident. A punt de començar la crema de la falla infantil de Sapadors, poc abans de les 8 de la vesprada, el llançament d'un tro d'avís ix malament i va contra el públic. Salió para arriba, lo normal es que detone arriba, pero cayó, claro, nadie se esperaba porque la gente se sorprendió que no suena. Y cuando se dieron cuenta, pues un chico le había caído casi en el pecho, se lo apartó con la mano y detonó pues a metro y medio, me imagino. Tant el xic de 26 anys com una jove que l'acompanyava de la mateixa edat van patir cremades i van ser traslladats a la fe. A més, l'ona explosiva va afectar 3 persones més. También se atendió a dos niños y una chica también, bueno, una señorita que es de la comisión, que tenían pues pitidos en los tímpanos por la onda expansiva de la explosión. Poc després, els 2 joves cremades van rebre l'alta i fins i tot van presenciar la crema de la seva falla. Están todos bien y tranquilidad para todos porque estas cosas pasan y estamos preparados para ello. El jutjat de Guàrdia de València investiga la mort d'un xic de 17 anys atropellat per un cotxe. El jove passava en patinet pel pont d'exposició cap a l'Albereda a les 10 de la nit quan un vehicle l'ha atropellat i l'ha llançat a diversos metres de distància. Quan ha arribat el SAMU, l'equip mèdic li ha fet maniobres de reanimació cardiovascular, però no ha pogut salvar-li la vida. Ara s'investiga si el conductor conduïa sota els efectes de les drogues, ja que va donar positiu en el test fet per la policia. I avui volem donar-los les gràcies pel suport cada dia d'estes falles. Apunte s'ha volcat en una programació especial, però vostès també s'han volcat amb nosaltres i les xifres d'audiència han marcat rècord. Més de 2,5 milions de valencians i valencianes han vist en algun moment la nostra televisió entre l'1 de març i el dia 19. Han seguit les més de 60 hores de retransmissions en directe en la planta, en l'ofrena o la crema, entre altres actes, i els nostres informatius en totes les edicions. La d'ahir al migdia va aconseguir la quota rècord de l'any, amb un 21%, la de dimarts un 18% i 349.000 espectadors. La cobertura del dia de Sant Josep aconsegueix un màxim històric anual amb el 9,2% de quota diària i 1.175.000 espectadors únics. A tots vostès els volem donar milions i milions de gràcies.
Gràcies, Montse de Vals. Oferirem aquesta romeria de les canyes en directe per a punt. I els hem de dir que encara queden falles per cremar. Al Monument Solidari Som de Paiporta li queden poques hores i allà està en directe Patricia Ramírez. Sí, menys de 3 hores queden, Carolina, perquè este monument que tenim nosaltres així es creme finalment. Un monument que, recordem, s'ha plantat amb un únic objectiu, el de donar les gràcies a tota la gent voluntària que ha estat ajudant el poble de Paiporta durant tot aquest temps després de la tragèdia de la Dana. Hem de dir que es cremarà a la mitjanit d'avui. Posteriorment hi haurà un castell de focs d'artifici que es llançarà a la 1 de la matinada. I això serà el punt final a unes falles que han sigut completament diferents per a Paiporta i que també s'han vist retardades per la pluja. Per això, esta vesprada s'ha viscut una emotiva ofrena a la seva patrona. Hi havia moltes emocions contingudes en l'ofrena floral a la Mare de Déu a Paiporta. Primer la Dana i després la pluja d'estos últims dies les han fet aflorar a peu de carrer. Però avui tenia que anar a donar les gràcies a la Mare de Déu, que no tinc casa ni res. Agraïments per haver sobreviscut a la catàstrofe. Agraïments també per les noves vides que han arribat després. Por Dana, ella es por Dana. Ella nació el día 14 de enero. Bueno, nosotros dando gracias por estar aquí y disfrutar de poder celebrarlo, aunque sea de una forma diferente. Els aplaudiments han format part de la banda sonora que ha acompanyat falleres i fallers en la seva entrada a la plaça. Ha sigut l'ofrena més atípica. La barrancada es va endur la indumentària tradicional de molts fallers i falleres. Avui han desfilat amb bruixa i mocador. A hores d'ara, les mirades estan posades a l'altre costat de la plaça, on està plantada la falla Som, que cremarà a la mitjanit, amb un desig compartit. Començarem de nou amb tota la força per a tornar a brillar. La força d'un poble que avui, per fi, ha pogut oblidar-se momentàniament del fang per a celebrar la festa. I a nit les flames s'engoliren la falla Som plantada a Paiporta i tota una comarca es va unir entorn del foc. Ha sigut la falla de la reconstrucció, símbol de la resiliència i un espai per a donar les gràcies. Per a tot el veïnat de l'Horta Sud, esta crema marca més que mai el final d'un cicle. Així s'encenia la metxa que va cremar a nit la falla de l'agraïment, del dol, però també del ressorgir. Sí, al final això és un demostrament de tirar endavant i de tornar a renaixer. Han vingut de molts pobles, de Sedaví, de Benetússer, d'Albal. Al final representa el desastre i com estem reconstruint-nos després de lo que ha passat. Entorn de la crema d'esta falla s'ha unit tota una comarca. Això ens ha unit molt més, perquè hem tingut que col·laborar en moltes coses, en molts projectes solidaris, s'han tingut que veure moltes més vegades. Com a ambaixadors, els representants de la Comissió Convent de Jerusalem, que han encapçalat tot un projecte festiu i solidari del qual encara queden pendents alguns actes. Nosaltres el que hem volgut és ajudar a la gent i que la gent no oblide el que ha passat aquí. Me siento muy satisfecho, pero sobre todo ya no por el proyecto y por la falla en sí, sino porque hemos visto a gente feliz, hemos visto a gente sonreír. Lo recordaremos para toda la vida. Esto lo tenemos grabado en el corazón. És un acte molt bonic i va ser molt emocionant segur. Estem superemocionats perquè podem celebrar les falles com han pogut. Muy solidario ya que pone ahí todos los pueblos que han sido afectados por la Dana. La crema ha estat precedida per una cercavila on han participat les juntes locals de molts pobles afectats per la Dana.